La següent comunicació la presentarà la Mercè Forés. Mercè, sí. No, l'Encarna, perdona. Sí, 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 sí. És que tenia una altra. Perdona, l'Encarna, sí. L'Encarna Albero és metgessa de família del CAP Sagrada Família de Manresa i van començar l'experiència dels grups psicoeducatius fa ben poquet i ella el que ara ens vol explicar és una mica com ha anat aquesta implementació, perquè jo crec que és interessant que l'han posat en marxa un equip interdisciplinar, metge, infermer, treballador social, i jo crec que des d'aquesta perspectiva ell ens donarà la valoració de com ha anat el grup. Gràcies. Gràcies. Hola a tots. Nosaltres, des de l'àrea bàsica de Manresa 4, CAP Sagrada Família, doncs vam considerar, després d'haver fet el curs de formació de grups psicoactius, doncs estàvem tots il·lusionats en poder posar-ho en pràctica a la nostra àrea bàsica de salut, ja que estàvem doncs, una mica calents, il·lusionats i ens vam posar a treballar bastant ràpid. Vam començar a fer-ho el mes de març, com ja veurem, i bueno, des de l'àrea bàsica de Manresa. Veiem com funciona això. Començaré dient que els grups psicoeducatius és un tipus de teràpia on el que es pretén és que els pacients augmentin els seus coneixements sobre la seva pròpia malaltia, en aquest cas depressió lleu i depressió moderada, que és el que vam considerar que podríem començar a treballar. Augmentin els coneixements sobre el seu trastorn i adquireixin hàbits i conductes que afavoreixin la seva salut i que adoptin recursos, que això és molt important, personals necessaris per afrontar aquestes situacions crítiques a les que estan exposats. Això era el que, diguéssim, el punt fonamental, important dels grups psicoactius. El nostre CAP, el CAP Sagrada Família o Manresa 4, així resumint, és un CAP urbà fonamentalment, tot i que té de les 7 barriades, dues són rurals, Vila d'Ordis i Sant Pau. Tenim uns 22.444 de població assignada i som uns 50 professionals. Aquest és el nostre CAP nou des de fa un parell d'anys i pico. La temporalitat, a l'inici diguéssim de la intervenció nostra, doncs va començar el mes de març, des de març fins al mes de maig. Són 3 mesos amb una sessió per setmana, el qual doncs, a la sala d'educació sanitària del centre, amb uns 13 participants, vam considerar que el grup fora més homogeni sent dones, per començar, entre edats de 35 i 67 anys, amb aquest diagnòstic de depressió lleu o moderada. Se'n van fer 12 sessions, amb una durada d'uns 90 minuts, una hora i mitja per sessió, començant a les 15:30 i finalitzant a les 17 hores. En quant a les usuàries que teníem, els aspectes més positius de la nostra intervenció va ser poder assolir coneixements sobre la seva pròpia malaltia. Això va ser molt important per ells, molt interessant, i poder-los aplicar a la seva vida diària. Hi ha la possibilitat d'expressar els seus sentiments i pensaments en el grup, dintre del grup. Totes van recomanarien a familiars i amics participar en una experiència d'aquest tipus. I per part dels professionals, que, doncs, bueno, que, no sé si ho he dit abans, bueno, després els presentarem, érem 4, 2 metges, una infermera i l'assistent social. Van valorar molt positivament l'assistència continuada a les sessions per part de les integrants, de grup, la participació en les discussions amb aportacions d'experiències personals, això era, per elles era molt important, i el respecte de totes elles cap al resta del grup.
i el compromís amb la feina que tenien assignada, també els deures que tenien de cap de setmana, d'una setmana per l'altra. El punt fort de tot això, de tota aquesta intervenció, diríem que a nivell professional hem destacat la interrelació que s'ha establert entre les pacients i el fet d'abordar la malaltia des d'una altra perspectiva, molt més àmplia, poder-ho compartir amb el resta del grup. És com sortir d'un encapsulament personal que cada un tenia d'ell mateix i poder-ho explicar i expressar davant del resta de companys que més o menys tenen, compartien els mateixos símptomes i experiències molt similars. Segons l'equip responsable, aquest espai de grup facilita un millor abordatge de patologies com la depressió. Això és el que he dit abans, que ja que permet a les participants poder expressar les seves preocupacions amb un grup d'iguals. Això minva molt el concepte d'un mateix i l'assoliment de la pròpia malaltia. És evident que tenim propostes de millora i que necessitarem una avaluació anual i observant si s'ha produït una disminució en les demandes als professionals, això ho hem d'esbrinar, els professionals sanitaris, i si ha repercutit també en altres esferes del tractament d'aquests pacients, com és si hi ha hagut algun canvi amb la medicació, si hi ha hagut una disminució, seria l'ideal, no? O l'esperat, que amb aquestes tècniques i amb aquests recolzaments doncs, poder arribar a disminuir la farmacologia, sempre que es pugui, clar. Introduint nous hàbits saludables, com és el que es va treballar en el grup, alimentació, exercici físic, tècniques de relaxació, higiene de la son, totes aquestes mides. Ja finalment dic que l'equip responsable del projecte ha estat format per dues doctores, la Pilar Sánchez, l'Encarna Albero, que sóc jo, l'Enriqueta Ribas, que és una infermera que no ha pogut assistir avui, i la treballadora social Gemma Solanes. Aquí estem les quatre, en el nostre cap, i això seria una foto del grup, treballant, fent els fulls de treball que es feien a cada sessió. I aviam, volia projectar dos vídeos molt curtets de com treballàvem, com estaven elaborant les tasques de les fitxes que tenien pendent de fer. Sí, però és que no hi ha una decisió de pesca. A més a més que ella de veus, també ens deia massa. Tots eren molt aplicats. I... gent molt treballadora, molt col·laboradora, en general tots, però sempre en un grup destaquen doncs, les tres o quatre persones que són les que més penquen o les que són menys tímides i o tenen més protagonisme. D'altres doncs, els havies d'ajudar més, també depenent del nivell cultural. Teníem una persona que no sabia escriure, doncs la va tenir de motivar molt i ajudar a obrir-se davant del grup. Teníem una noia romanesa també, que tenia certa limitació per l'idioma. Però en general molt bé, totes van acabar amb moltes ganes de tornar i de continuar. Encarna,
Hauries d'anar acabant ja. Sí. Bueno, aquest dura 15 segons. La Gemma, l'assistent social. No, no, tu, si no, no val el mateix. Vale? Ara si fa que ara ho deixo. Ara t'ajudo, doncs. Ja està. Ja està, ja vam fer dues ratlles, però falten aquests. Espera, que ara ho acabem de fer. Moltes gràcies a tots.